Per fer tràmits o demanar informació en una oficina d'atenció ciutadana, et recomanem demanar cita. Tria el tema i el subtema de la gestió o consulta què vols fer. Selecciona l'oficina, el dia i l'hora que et vagin bé. Emplena les dades personals i explica breument per què demanes la cita. Rebràs un missatge de confirmació. Si no hi pots anar, anul·la o modifica la teva cita. Més informació a gent.cat/cita.